Pixel Express és un programa molt senzill d'edició. Per obrir una imatge, cliqueu aquí a Browse i us demanarà on es troba aquesta imatge. En aquest cas la podeu tindre a la carpeta de descàrregues o downloads o a l'escriptori. Jo la tinc aquí a l'escriptori, agafo, per exemple, aquesta imatge i l'obro. Ja la tinc aquí. Com funciona? Fixeu-vos, només té aquestes opcions. Més aquesta. Si voleu treballar amb precisió, podeu fer zoom i després moure aquest requadre i així podreu treballar amb més precisió les coses. Evidentment, el zoom el podeu tornar sempre a la posició que us dongui la gana. També podeu treballar amb full screen i permetre allow i treure full screen amb aquest botó també. Com vulgueu treballar vosaltres. Llavors, tot això com funciona? Ajustos. Clico, trio un ajust, per exemple aquest, i vaig provant diferents coses. Per exemple, què he de voler dir aquest? A veure, clico i... doncs això fa això. Amb el botó reset ho torno a cancel·lar. També puc aplicar el canvi si m'agrada o cancel·lar si no m'agrada i provo qualsevol altra d'aquestes coses. Tota la resta funciona també igual. Per exemple, aquí hi ha diferents opcions. Sempre n'heu de triar una i dintre de la que trieu n'hi hauran d'altres. Llavors simplement aneu clicant, aneu mirant l'efecte, d'acord? També podeu anar-vos movent. Quan us agradi un, apli. Que no us agrada, cancel·leu. I tot funciona igual, fixeu-vos, clico i dintre d'això hi ha diferents imatges. En clico una, la moc, podeu fer gran o petit amb aquests botons, col·locar allà on vulgueu i apply o cancel, en el cas que ho vulgueu o no ho vulgueu. Quan hagueu acabat, en el següent tutorial aprendreu com desar la imatge.